Bé, puc avançar que el portarem al ple d'aquest mes de març, vale? Ja el portarem a aprovació aquest mes. Sí que és cert que ens hem endarrerit més de lo habitual i més aquest any que teníem previsions de poder-ho aprovar ja de tenir-ho engegat pel mes de gener. Però bé, s'ha vist condicionat sobretot doncs, per la modificació de la base de càlcul de les plusvàlues, amb la sentència del Tribunal Constitucional que va anul·lar la base de càlcul d'aquest impost. Doncs no se sabia quina era la partida pressupostària que podíem dotar per aquest impost.